com va? Encetem la Colla Express. On cada setmana repassarem els vídeos més divertits de les xarxes. Esta setmana, com és normal, parlarem de... La tornada a classe. Si pegueu una volteta per les xarxes, segur que heu vist el nou repte viral de Back to School Ho. Back to School què? No ho has vist? No m'ho puc creure. Tu que ho coneixes tot. Mireu, mireu. Mira, mira, mira quanta cosa. Però vamos a ràpid. Ah, ara va d'un en un. Sí. Dos, tres, cinc... Mare de Déu, però quanta gent va a classe en aquests tots? Mira, esta té dos motxilles. Més asseat. Jo amb una estic bé, i vosaltres, colla? Tanta motxilla, tanta cosa, però... I l'esmorzar? L'esmorzar on el té? És el més important. Però esta gent no va a classe. Esta gent vol muntar una papereria. Un poc exagerats sí que són. Jo crec que no cal tindre 80 colors per a fer unes divisions, no? A mi aquesta motxilla se'm queda xicoteta. Jo necessitaria una un poquet més gran. Més o menys com esta. Però això què és? Però heu vist el tamany d'això, colla? És gegant. A més, has d'estar forta per a carregar aquesta motxilla. Còmoda, còmoda, no pareix, la veritat. No. Això sí, si vols un poc d'intimitat, sempre pots amagar-te dins. Jo no em veig anant a classe amb això, però hi ha gent que sí, eh? I tan normals. Mira, mira, sí que és gran la motxilla. La gent flipa, igual és que són repetidors, pot Pau. Pot ser, perquè per porten més llibres. Això és. Clar, però pel centre comercial... Jo no sé a quina escola van. No ho sé, però la gent està... Ai, mira, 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 mira. Ai, gosset. Igual vol una, també. I si parlem de tornar a classe, també tornen les mestres. N'heu tingut alguna com esta, de cabra fotuda? Ai, cabra fotuda, pobreta em fa. Quina calor que fa, no podrien atrasar moltes classes. Ja entra relevant. Clar, és que és el primer dia de classe. Sí, i el palmito, això és que fa calor. Si fa calor, que es lleve el mocador, també. Si li para, genial, Pau. Ja, igual que la bosseta, ahí penja. La bosseta està mona, però a mi les claus m'estan ficant negra. A tu no? Un poc bé, però... És que és real. Nosaltres teníem una així, i vosaltres, colla? Com la de València era, no? Era així. Però no estan donant classe. I ell? Elles tindran ganes de tornar o ni de conya. Això saps qui ho sap? El teu cosí. Mira. Diferents tipus de mestres el primer dia de classe. A veure quines hi ha. El que vol seguir de vacances. Ai. Clar, com tot el món. És que no és fàcil tornar, eh? I si eres mestre... I alumne també, eh? Vosaltres, colla, com porteu la tornada a classe? Jo sí t'escolte. A veure. Gràcies, Google. Pobre. Que li parla a Google, diu. Igual se ho ha de fer mirar, eh? La motivada. Mira, mira les clauetes d'ella també. I el moño, innovadora inclús. Teniu ganes o què? A veure. Ui, ningú té ganes, ningú té ganes. La necessitat és un valor molt important. Bé, anem acabant, que farem tarda classe d'anglès. I això que a mi no em fa tanta falta. El tinc tan dominat com esta teacher. G. G. O. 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 Una altra O. G. G. L. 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 Se vos inventan. I. I. Gulu, gulu. Gulu, gulu. Gulu, gulu. Ho estaven dient mal tot el temps, colla. Ai, Pau. És gulu, gulu. Gulu, gulu, ara. O. G. G. I. L. L. I. Gulu, gulu. A mi m'encanta. A mi gulu, gulu m'encanta. Gugul, gul, gugul, gulu, gulu. És que fàcil, fàcil no ho és. Fàcil no és, i tornar a classe tampoc. Però ens haurem de fer l'ànim. Si esta xica no t'anima, mira. Mira, mira quina monyassa. Si podria ser tu, Pau. Sí, sí, pel moño. Però pel ball ja... Quina barbaritat, mira, mira els peus, que ràpid. Sí, sí, quina habilitat. I molt animat, eh, l'allà. Sí, sí, porta un ritme. Ja m'agradaria a mi anar a l'escola així de contenta. Però que està ballant en el ball? I a més de ritme, colla, mos diem adeu. Ai, això com venir de la classe de gimnàstica, no?